Bon dia, estic aquí amb la Michelle, la vaig conèixer a la illa d'Aumetep i ara ens hem trobat aquí a Granada, així que ens hem reunit avui a les 7 del matí i ara ens anem al boat tour aquest de les isletes, que són, es veu que aquí en el llac hi ha com 365 illes i cada una està comprada o és privada. Llavors tu pots com visitar-les i la gent té les seves construccions i la gent fa coses extravagants. Així que anem a veure què tal, anem a veure quines illes veiem i a veure què tal el dia. És super d'hora, són les 7 del matí i estem encara mig dormits. Ara estem visitant aquesta illa i és una illa on només hi viuen dos monos i aquests dos monos són d'aquests de cara blanca i es veu que són propietat d'un veterinari americà que els té aquí i llavors els ve a veure de tant en tant. Ara n'hem vist un. El que passa que l'he pogut gravar poquet i no sé si veurem l'altre. Ara estem visitant aquesta illa que es diu Amawi i és d'uns australians. Es veu que han portat gossos d'una raça, es diu Canario, i després, com veieu aquí, pavos reales. O sigui, cada illa té la seva pròpia vegetació i fauna. Diu que hi ha 15 gossos d'aquests que estan vigilant la illa. Doncs totes aquestes illes es van formar pel volcà Mombacho, que és un volcà que hi ha aquí al costat de la illa de Granada i també és el mateix volcà, bueno, diguéssim, la mateixa càmera magnètica de la illa d'Aumetep, que és la que estàvem abans. I res, totes aquestes illes van formar, llavors les van vendre fins a un 75%, totes són illes privades i les ha comprat gent de tot el món i viuen, la majoria no hi viu aquí, o sigui, simplement són cases de vacances. I després l'altre 25% són illes petites que no estan habitades normalment i les estan protegint ara per mantenir una mica la fauna d'aquí. És trist perquè hi ha moltes illes on hem vist aquestes dues illes petites que hi havia els micos aquests que els té un veterinari americà i simplement els té allà i els ve a veure de tant en tant i ell té la seva pròpia illa i viu allà. I res, ara estem veient una altra, per exemple aquesta d'aquí, té un castell i és una illa que ha comprat, no sé, ens ha dit no sé a quin país era, però l'ha comprat i està fent un hotel i suposo que ho explotarà també. Diu que almenys donen feina a la gent local. Pobret, està encordat aquest mico perquè és la mascota del senyor de la illa. Doncs ara hem arribat a una illa que és molt petita, com podeu veure, o sigui, fa d'allà aquí. I viuen dos micos, aquí en tenim un i aquí l'altre, i són una parella, són home i dona, i aquest d'aquí és la dona i està embarassada. No sé, ara us intentaré gravar a veure si us veu la panxa. Diu que són del mateix home aquest, el veterinari aquest americà que té els altres de cara blanca. Doncs ja hem acabat el tour, ja hem arribat al port de tornada i ara ens anem a no sé què fer, a descansar. Upa, ahí crujió, esto es muy gordo. Do you have to pay to inside? Tomorrow. Bon dia, pues al final ahir no vaig gravar gaire més, vam tornar a les isletes, vam anar a dinar i després vam estar visitant algunes esglésies de per aquí al poble i tal. Però bueno, després va posar a ploure i ens vam estar refugiant de la pluja a una església i mentre fèiem missa i ja està. Així que res, no vaig gravar gaire, sorry. Però bueno, avui ja estic sortint d'aquí. Al matí m'he comprat un plàtan, mireu quin... un plàtan enorme.
I ara estic anant cap a l'estació d'autobusos i avui ens anem cap a León. Així que tinc un dia de viatge. Crec que em tornaré a trobar amb la Michelle perquè ella també se'n va avui. Així que anirem junts. Ara estic anant cap a l'estació d'autobusos i a veure si em trobo amb ella. Doncs ja la tenim aquí. Ara estem carregant les motxilles i ens anem a pujar a l'autobús. Aquest d'aquí. Bueno, doncs ja acabem d'arribar a Managua. Ara ens hem de canviar d'autobús per seguir cap a León. I ja estem a León. Hem arribat, la veritat és que no he gravat l'arribada perquè el barri es veia així una mica sketchy i primer ens pensàvem que era una mica xungo, però què va. En realitat està molt bé, hem trobat un bon deal de hostel amb esmorzar i piscina per 6,5 €. La veritat que és genial. I ara, res, hem deixat les maletes i ens estem anant cap al centre per anar a dinar alguna cosa. A veure què trobem, perquè avui és diumenge i ens han dit que tot està tancat. S'està partint perquè he començat a menjar, però és que tenia molta gana i no he pogut esperar a filmar, se m'havia oblidat. O sigui, estava menjant, tenia molta gana, he començat a menjar i se m'havia oblidat gravar. Bueno, ens han demanat, jo m'he donat un sàndwich allà, un arròs, i ara estem dinant ja per fi, hem trigat un món i ens estàvem morint de gana. Pues res, estem aquí ara, acabem de sortir a dinar i ara anem a visitar unes quantes esglésies, que és el que es fa aquí. Així que estem passant per la ciutat colonial. Ara acabem d'arribar a la primera, no tinc ni idea quina és aquesta, però mireu-la com està. Doncs res, visitada, era molt fosca i no crec que hagi pogut gravar gaires coses. Així que aquí tenim la façana. Això sí que es veu bé i es veu bonic. Get ready. Doncs ara acabem d'arribar a aquesta església. La veritat és que per fora sembla xula. Es diu Parròquia de la Recolección. Suposo que no sé si és una església o una parròquia, perquè el nom en anglès diu que és una església, però en castellà diu que és una parròquia. Així que anem a explorar-la per dintre. Ens estem buscant de sopar. Estàvem pensant comprar, hem comprat una aguacate a una botiga que hi havia allà fora. I ara estem buscant ous. Ens han dit que en aquest carrer hi ha botigues que venen ous, els diuen pulperia, però ni idea, jo crec que està tot tancat, mireu. A veure si trobem. Vale, doncs mireu aquí, hi ha aquesta botiga aquí. Està tancada, no és tancades, però quan tenen la reixa així com oberta de dintre les finestres, tu els hi crides i com estan a casa et surten i t'ho venen, així que missió aconseguida, ja tenim ous per sopar. Ara ens anem a veure l'última església i ja suposo que s'estarà ponent el sol, espero que no plogui, i en tornarem al hostel per descansar. Doncs ara estem caminant pel costat i sembla que estan aquí fent missa. Avui hi ha molta més gent, es veu molta més gent, i és que crec que com és diumenge ha vingut tothom. La veritat és que ara estem caminant per aquí al centre i està bastant bonic, o sigui, mireu els edificis colonials, són bastant xulos. Ara anem a veure si es pot entrar a l'església per aquí i a veure si us l'ensenyo per dintre. Sí, crec que sí, mireu. Wow, ok. És bastant fosca com totes, però supergran, mireu.
Aquí tenen el Jesús una mica moreno. Acaben d'encendre els llums. Per res, ja estem sortint de la catedral aquesta, la veritat és que estava xula i era maca, i ara que han encès els llums estava molt més xula. Ara estem veient aquí des de fora el que he marxat ja perquè estan començant a fer missa. Doncs res, ja s'està ponent el sol, ara ens en anem cap a l'hotel, estem cansats ja tot el dia i anem a descansar una mica, anem a banyar-nos a la piscina i a fer sopar, suposo. I ara ja hem arribat a l'hotel i mireu quina piscina que tenim aquí. Està una mica freda, però fa bastanta calor, així que ens anem a tirar ara. Ok. Està freda, la veritat. Bueno, vaig a ficar-m'hi.